Tornem de la publicitat i ho fem per obrir l'apartat del Badalona, aquesta vegada per parlar de Victòria Escapolada. I per parlar-ne donem la benvinguda al nostre company Ramon Duran. Ramon, molt bona nit. Bona nit. Parlem de Victòria Escapolada. Feia 5 partits ja que no parlàvem de Victòria, Déu-n'hi-do. Sí, no estem acostumats a parlar de Victòria en les últimes jornades. El balanç en les últimes 12 o 13 jornades és de 2 victòries. De fet, el Badalona s'ha mantingut a la zona tranquil·la, diríem, de la classificació, degut a que va fer un bon inici de Lliga, a que ha anat esgarrapant puntets, i això sí, doncs ahir per fi es va aconseguir una victòria, perquè a més, Toni, ho anirem explicant, va ser molt important perquè es trencava una ratxa de 4 jornades sense marcar. Anem a veure les imatges del partit, perquè per trencar una sèrie, com deies, de 4 jornades sense marcar, el Badalona va decidir marcar el primer minut que se li va posar. Són aquestes coses que a vegades et sembla que siguin pràcticament impossibles, no? Però el que no fas en 360 minuts ho fas en un. I al Badalona és el que li va passar. Hem de dir que des del servei inicial del Xàtiva aquesta pilota va parar a les mans del porter Marcos, l'envien cap al lateral, fa com una mena de centrada de xut directament cap a Marcos, i a partir d'aquí es comença a generar la jugada del primer gol, amb un servei llarg de Marcos que acaba en un corna, i Fran Bea fa aquesta centrada milimètrica. Tothom va pensar, jo el primer, que el gol va ser de corna directa de Fran Bea, però vaja, no sé si l'àrbitre tenia més vista que ningú, i a l'acte arbitral consta que el gol, després ho explicarem, el va fer Òscar Sierra. Per tant, no va ser un gol de corna directa segons l'acte arbitral, tot i que, vaja, el mèrit és de Fran Bea, perquè aquest corna va ser sensacional. Un Badalona, Toni, que a la primera part va gaudir de bastantes ocasions per poder incrementar la seva renda. El setge cap a la porteria de l'Olímpic de Xàtiva era important, amb moltes aproximacions, amb moltes entrades perilloses, amb moltes jugades buscant la banda, sobretot amb el canari Abraham. Aquí Òscar Sierra es troba en última instància amb un defensa, i com dèiem, veurem més opcions per part del Badalona, com per exemple aquesta rematada de corna d'Álvaro Vega, que acaba traient Rangel. No s'acabaven aquí les jugades de perill del Badalona, perquè després d'aquest corna de Fran Bea, un altre cop una rematada d'Abraham, i després el mateix Manu Balda estan a punt d'aconseguir, el mateix Òscar Sierra estan a punt d'aconseguir el segon, però Rangel, impressionant, aconsegueix evitar que la diferència favorable al Badalona s'ampliï. S'arribava al descans, doncs amb aquest gust agradols per no haver pogut arribar als primers 45 minuts amb una renda més folgada. A la segona part passen davant dels valencians, que van gaudir d'aquesta ocasió de Mendoza, que passa per damunt del travesser per empatar el partit. És cert que a la segona part l'Olímpic de Xàtiva va dominar més. Aquí es va anul·lar aquest gol, segons el jutge de línia, per fora de joc, una jugada bastant per la polèmica, tot i que no va ser massa protestada pels jugadors del Xàtiva. El Badalona, doncs, que intentava ser el màxim consistent possible per mirar de mantenir el marcador, i fins i tot després de les arribades del Xàtiva, en els últims minuts, els de Manolo González, que van tenir aquest parell d'aproximacions, sobretot arran de la sortida de Matamala, que va donar un petit caire a la zona ofensiva, va provocar que el Badalona aconseguís també tenir un parell d'aproximacions interessants. Al final 1-0, i el Badalona que s'enduia els 3 punts importantíssims i fonamentals. Era important marcar, ja et dic, jo crec que hem fet mèrits per marcar algun gol més. Ells han tingut, més que arribades, a la segona part han tingut una al final, la que han xutat per sobre del pal bastant, que és la més clara que han tingut potser, però han dominat, però sense grans ocasions, crec jo. Més per aproximacions, per pilotes penjades, perquè aquest camp sabem el que és, per acumulació, sabem que qualsevol pilota que et vegin pot ser jugada de perill. Ells ho han aprofitat, ens han quedat problemes amb aquest aspecte, però ja dic, problemes també perquè per nosaltres una mica que no hem liquidat el partit, i a la segona part no hem contraatacat amb la claretat suficient per poder liquidar el partit. Ho hem fet una mica al final, quan ha sortit Matamala, ens ha ajudat a aguantar la pilota, ens ha ajudat amb les contres, amb les arribades, i hem tingut la de Manu Balda, la de Toni Lau també, però això tindria que haver sigut més habitual durant la segona part, i hagués fet alhora que ells no poguessin arribar amb tanta claretat. Partido que esperábamos, que habíamos trabajado para contrarrestar su juego directo, su balón parado, y bueno, en el minuto, no sé si 1 y medio, pues
viene de un saque del portero que despejamos para atrás y que en ese córner nos lo metemos nosotros. Eso nos ha dado mucha inseguridad, nos han vuelto a meter a base de córners, a base de faltas laterales, y bueno, pues hemos ido poco a poco hacia arriba. La segunda parte creo que la hemos dominado, hemos quedado segundas jugadas, pero nos sigue penalizando la falta de gol que hemos tenido, ¿no? Que tenemos durante el año. I aquests són els resultats d'aquesta jornada número 20. L'Atlètic Balears, que va caure a casa davant l'Huracà de València i empat a 2 punts entre el Reus Deportiu i el Vila-real. Victòria per 3-0 de l'Hospitalet davant de l'Elx i victòria per la mínima del Badalona davant l'Olímpic de Xàtiva i del València Mestalla davant del Mallorca B. Empat sense gols entre l'Olot i el Cornellà i el Nàstic de Tarragona, que va saltar al camp del Sant Andreu. Empat també entre l'Alcoià i el Saragossa B i victòria de Lleida davant l'Espanyol. Hèrcules 1, Aldenc 1. I la classificació, que queda encapçalada pel Nàstic amb 38 punts, 3 més que l'Hèrcules. En tercera posició hi trobem a Lleida amb 34. I quart és l'Espanyol amb 33 punts, els mateixos que l'Huracà de València. L'Alcoià és sisè amb un punt menys i amb 30 l'Hospitalet. 29 punts ara mateix els que sumen Vila-real, Reus Deportiu i aquí ja hi trobem el Badalona en desena posició. Amb 28 punts València Mestalla i amb 26 el Mallorca B, 25 per l'Olot, 23 pel Sant Andreu i Atlètic Balears ara mateix que en té 21. L'Aldenc, que està en el frontera, que seria ara mateix la promoció per la permanència, amb 21 punts, els mateixos que l'Olímpic de Xàtiva, amb 19 el Cornellà, i tanquen la classificació el Saragossa i l'Elx. Anem a parlar ara d'aquest primer gol, del primer gol que hem vist a les imatges, que tothom posava una etiqueta a Fran Bea com a golejador, però que al final l'àrbitre puntualitza i diu, compte, que no és Fran Bea qui marca, sinó Òscar Sierra. Ull de falcó. Ull de falcó, absolut. Sí, perquè és que... És difícil de veure, eh? Sí, veiem tota l'acció, no? Com comentàvem en el resum, i ho comentava també Sandroni, diu, un refús cap enrere d'ells. Aquí encara hi havia gent que encara no s'havia aposentat a la graderia, com podem observar, i pica el córner Fran Bea davant la sorpresa general, gol, pilota molt tancada. Jo crec que hi va haver intents de rematada, però clar, és que m'imagino doncs, que Òscar Sierra era conscient de que havia arribat a tocar la pilota. El que passa és que el mateix jugador reconeixia, Toni, ho sentirem, que no sabia si l'havia tocat dins, si l'havia tocat a la mateixa ratlla. En fi, la qüestió és que l'àrbitre li va atribuir a Òscar Sierra i que Fran Bea es va quedar sense el gol, tot i que tothom va pensar el contrari. Nos estaba costando llegar a portería, pero bueno, al final el tema de estrategia hemos marcado el primer gol, pero bueno, hay que seguir trabajando y seguir bueno. Bueno, yo estoy dentro, la toco un poco, pero no sé si estaba dentro. El árbitro me ha dicho que no había apuntado a mí el gol y bueno, también vale para prima. A la primera part, abans ho hem sentit a la crònica, Ramon, ens ho deia també, o comentava també l'Òscar Sierra, que fins ara havia costat molt arribar a porteria. A la primera part, però, s'arriba moltes vegades fins i tot amb opcions per sentenciar. Sí, la dada és, jo crec que bastant significativa. 9 córners els que va picar el Badalona a la primera part. Això és difícil, només en un període, 9 córners, i la majoria van ser amb molt de perill, no? Accions com, per exemple, aquesta d'Abraham, que acaba amb aquesta jugada en segona línia, que Òscar Sierra ho intenta. Moltes opcions pel Badalona per incrementar la diferència, a vegades la manca d'encert, a vegades l'encert i les grans intervencions de Rangel van impedir que el Badalona pogués portar una renda més gran, no? Clar, quan vens de 4 jornades sense marcar, el que dèiem abans, o aconsegueixes en el minut 1, doncs la sensació és que podràs fer més d'un gol, no? Però al final la cosa es va quedar només aquí, tot i que el Badalona ho va provar des de totes les maneres, i clar, sempre hi havia aquella sensació de perill en el segon període de que poguessis encaixar el gol de l'empat, perquè al cap i a la fi, en el primer temps, no vas arribar a sentenciar. Al final, l'1-0, que va ser favorable als de Manolo González, que no van haver de lamentar la quantitat d'oportunitats desaprofitades. El que sí que s'haurà de lamentar la propera jornada, Ramon, és dues baixes
més, diguéssim, però aquesta vegada, tranquils, no és per lesió, sinó per acumulació de targetes. Sí, jo crec que des de fa un parell de jornades Manolo González pot fer una convocatòria havent de descartar algun jugador. Fèiem moltes setmanes, des d'abans de finalitzar el 2014, que el tècnic tenia molts problemes a l'hora de fer convocatòries. Recordem que ha marxat Fran Pineda, que és un efectiu menys, que encara no s'ha fitxat a ningú. Però clar, en el partit d'ahir, per exemple, veiem targetes com aquesta d'Álvaro Vega, que suposa la 5a del seu cicle d'amonestacions. En aquesta acció de servei de banda de l'Olimpíc de Xàtiva, una altra cartolina groga per un jugador del Badalona, en aquest cas per Òscar Sierra, que segons l'àrbitre, que va aplicar aquest criteri on el mínim cop de colze era castigat amb targeta, Òscar Sierra veia també la 5a. Per tant, 2 baixes en defensa ja pel partit de diumenge al camp de l'Elx, 5enes amonestacions que els impediran estar en aquest pròxim compromís, per tant, una jornada de suspensió, més baixes per Manolo González. Més baixes, però en principi veníem parlant abans de les vacances que el Badalona ja estava rastrejant el mercat per incorporar aquestes peces que feien falta per com a mínim aconseguir mantenir aquest ritme durant tota la temporada. De moment no s'ha fitxat res, Ramon. Han d'arribar aviat o no? Han d'estar per l'Elx o no? Sí, ja ho deia la setmana passada Manolo González, ahir ho corroborava la roda de premsa, deia que els fitxatges, i que si eren una mica vius, aquesta mateixa setmana podrien arribar 1 o 2 reforços. No en va descartar ni molt menys 3 al tècnic del Badalona. Recordem que el termini per fitxar en el mercat d'hivern és fins al 31 de gener. Manolo González, que té moltes ganes de fer ja alguna incorporació aquesta mateixa setmana, un d'aquests fitxatges, o 2, podrien ja ser a la pròxima convocatòria del pròxim diumenge en el desplaçament al camp de l'Elx B. Per tant, veurem què és el que passa, però el cert és que el club, per una banda, té pressa per fitxar, però per l'altra ha d'estar molt pendent del tema dels dinerets. Jo espero que si som una mica vius, potser en podem portar 2 aquesta setmana. Però bueno, ja diem, la situació econòmica del club és, per desgràcia, la que és avui en dia, i clar, quan has de negociar, negocies cada cèntim gairebé. Llavors, bueno, si podem accelerar 2 temes que tenim avançats, intentarem portar 2. Si podem avançar l'altre tema que també està por ahí, doncs inclús 3. Però bueno, ja et dic, mirant molt bé la caixa i si podem, ja et dic, crec que ens fa falta per això. Perquè el mateix partit d'avui, si no arribem a tenir Abraham, no tenim Manualda, no tenim Carracedo, s'hagués complicat molt. Ja ens va passar a Elda, que l'equip va anar molt minvat amb baixes, i quan demanem jugadors és per aquest aspecte, perquè els jugadors que estan fins ara donen el nivell, treballen, però clar, el dia que no estan, i sobretot s'està donant molt a la part de les baixes, l'equip acaba molt condicionat. I si arribessin aquesta setmana, Ramon, en principi el primer compromís seria, entre cometes, assequible davant un Elx que ocupa la cua de la classificació, com sempre, entre cometes. Sí, tu acabes de dir, entre cometes, assequible, entre cometes, més que mai, perquè jo ara mateix signaria... Estem veient imatges del partit de la primera volta disputat al camp de Pomar. També deia ahir Manolo González a la roda de premsa que si l'Elx és el de la primera volta al camp de Pomar, hi haurà moltes dificultats per aconseguir puntuar, perquè va demostrar ser un equip molt competitiu, un equip que ha anat de més a menys en aquesta lliga de manera clara. Ara mateix és el QE en el minut 90, era QE l'equip aragonès, va ressorgir amb aquells 3 punts. Fa 2 jornades al camp de l'Aldenc, l'última de l'any 2014, el Badalona visitava a l'Aldenc com a QE de la categoria, 3-0, favorable a l'equip alacantí. Per tant, ara mateix segurament signaríem que l'Elx no fos el QE de la categoria. Més avisos no hi pot haver. És que no hi pot haver més avisos perquè és que en aquest grup tercer d'aquesta segona B l'últim et fa un tratge. Ramon, el que sí que hem de parlar, ara deixem una mica el futbol, anem una mica al simbolisme al voltant del Badalona, i és aquest acte en el camp del centenari que s'està gestant una miqueta. Sí, i que s'ha d'acabar de perfilar en les pròximes hores. Bé, serà un acte de comiat simbòlic en el camp del centenari, reclamat per molts aficionats, per molts socis del Badalona. Serà aquest proper diumenge a partir de les 12, precisament estarà jugant el primer equip al camp de l'Elx a la mateixa hora, un acte que es durà a terme en el camp del centenari, de comiat simbòlic, com dèiem, com una mena d'enderroc, de simulació d'enderroc,
d'aquestes velles instal·lacions on fins la temporada passada hi jugava el Club de Futbol Badalona. En aquest acte hi tenen previst assistir-hi personalitats polítiques, directius del Club de Futbol Badalona, i evidentment estan convidats tots els socis i aficionats que vulguin presenciar aquest, diguem-ne, adeu de la forma que es vulgui mirar en el camp del Centenari. Serà el diumenge, a partir de les 12, es donaran a conèixer més detalls al llarg de la setmana. Nosaltres ara anem a fer un repàs dels altres resultats, de les altres categories del futbol de la nostra ciutat. Són aquests, els resultats dels altres partits. A la segona catalana ha ajornat el partit entre el Llefià i el Lloreda, aquest derbi, i a la segona divisió nacional femenina el Sígol Badalona, que va guanyar 4-1 al Lloret. El Badalona espanyol va quedar 0-0. Ramon, un ajornat Sí, deixa'm complicat. expressar des d'aquí les nostres condolències per la família, pels amics, per tots els que d'alguna forma coneixien i col·laboraven amb Manolo Rueda, tècnic del futbol base del Lloreda, que va morir la setmana passada i per aquest motiu es va ajornar el derbi badaloní d'aquesta jornada que s'havia de disputar el diumenge a la tarda entre la unificació de Llefià i el Lloreda. Malauradament, doncs, com dic, per aquesta circumstància, una forta abraçada per tota la família, per tots els amics i per tota la família del Lloreda per aquesta sentida pèrdua. Que així sigui, doncs. Ramon, molt bona nit. Bona nit. Nosaltres ens acomiadem, ens n'anem ara mateix cap al poliesportiu.